Ara estem amb el Rubén Hernández, el director general de Vilanova Gran Marina, un espai ubicat a Vilanova i la Geltrú. Rubén, quins són els orígens de Gran Marina? La Gran Marina neix l'any 2005, és una concessió de l'entitat Ports de la Generalitat, que es va construir tota aquesta instal·lació que aglutina una marina per megaiots, dissenyada directament per eslores superiors a 25 metres. De fet, era la primera instal·lació del Mediterrani construïda directament per aquest tipus de client, i una superfície tècnica al costat del varador, que havia existit un varador al port de Vilanova i la Geltrú i es va traslladar a aquesta àrea i incrementant-la per donar servei als barcos que en principi estan a la marina. Vilanova Gran Marina neix amb un accionariat bàsicament català, on l'accionista principal era Copisa, la constructora catalana, i aquest any ha entrat dintre l'accionariat Pendennis Shipyard, que és un astiller del sud d'Anglaterra, molt potent i rellevant dintre del sector, que és el que ens estarà ajudant per donar aquest enfoque molt més tècnic a les nostres instal·lacions. Llavors, una marina de megaiots pot ser competitiva per Vilanova i la Geltrú? Absolutament. Hi havia, en aquell moment, i s'ha demostrat amb el pas dels anys, hi havia una necessitat gran de la Mediterrània en general de tenir amarratges per a aquest tipus d'embarcacions, que anaven creixent el número d'embarcacions d'aquestes eslores, i els ports, com que daten d'una època anterior, no tenien el tipus d'instal·lacions que requereixen aquests barcos. Per exemple, directament el tema de les instal·lacions elèctriques. Llavors, havent creat aquest punt, a més amb la proximitat que tenim a les Balears, que és un hub de la Mediterrània, l'èxit està assegurat, perquè hi ha una necessitat gran de poder donar servei a aquestes embarcacions, tant per serveis tècnics com per home port, no tant amb el tema de destí turístic, però sí amb el tema tècnic. Aleshores, quina diries que és la vostra singularitat? La nostra singularitat són les instal·lacions. Les instal·lacions són unes instal·lacions molt ben pensades per a aquest tipus de vaixells, que realment potser t'arriba un vaixell i et demana un amparatge de 1.000 ampers de connexió, i això no es troba fàcilment, i aquí a Vilanova ho poden trobar. I qui són els vostres clients? Els nostres clients són bàsicament o els vaixells directament o les empreses de management que porten aquests vaixells, que quan el vaixell ha d'estar per l'àmbit, diguem-ne, Barcelona o Mediterrània, Barcelona-Balears, doncs van buscant possibles punts on puguin atracar aquests vaixells. I no és tant una qüestió de preu, sinó és una qüestió de lo que el port els hi pugui oferir. Primer amb infraestructura fixa i després amb tot el tema d'industrials que hi hagin al voltant de la instal·lació. És a dir, potser tu tens una infraestructura per encabir el vaixell, però si no hi ha mecànics, electricistes i empreses del sector que puguin treballar-hi a sobre, doncs tampoc no és un destí escollit. I Rubén, quins projectes de futur teniu pensats? Doncs actualment s'estan desenvolupant les obres del varador. El projecte original del varador eren 25.000 metres quadrats de superfície, que en una primera fase es va quedar al voltant d'una tercera part. Ara, des d'aquest any i acabant ara l'estiu, ampliem la superfície, arribant ja gairebé a aquests 25.000 metres quadrats, o sigui que el primer objectiu és arribar a finals de juliol i acabar l'obra. Al mes d'agost arriba una màquina nova. Nosaltres actualment operem una màquina de 200 tones per treure barcos de l'aigua. Ens arriba durant el mes d'agost una màquina de 640 tones i l'1 de setembre obrim les portes de la resta d'espai del varador. O sigui, aquest seria a curt termini, i ja més mig-llarg termini és omplir totes les instal·lacions, tant la marina com el varador, amb aquesta nova fase del projecte que estem focalitzant en el tema d'instal·lacions, destí tècnic.